convertir en un mag. Les aventures del mag Polilla. Capítol 9. A la platja. Iha! Ja hem arribat! Sí! Mira, gosset! Que bonic tot! Quina calor que fa! Les ones al mar... Sí, ones superones! Uau! Pop, et criden. Oh, Qui m'ha aixafat la cara? No es poden portar gossos a la platja. vaig a fer un forat superxulo, mira! Gosset, per què enterrar fas? coses. Anem! Oi. Mentrestant, a la casa... On estan? Oi, no estan per enlloc. Hauran anat al fons del mar. No crec, gosset. Ah, mira, aquí estan. Pop, anem! Ja és l'hora. Què, no veus? Com? No vens? Que es queda en mag. Anem, gosset. Anem, sushi. Vale, vine de visita, eh? Adeu, Pop. Que vagi bé!